Smile and Learn. Hola, amics. El meu nom és Punt, de l'equip Signes de Puntuació. I sí, sóc un superheroi. Sabeu quina és la meva missió? No? Doncs pareu bé les orelles, companys. Comencem! Per començar, us diré que els signes de puntuació són molt importants per a comunicar-nos i expressar les nostres idees amb claretat, quan escrivim, llegim o parlem. Avui us parlaré sobre mi, el punt. El punt és un signe de puntuació que s'utilitza per marcar el final d'una frase que no sigui interrogativa o exclamativa. Per exemple, el superheroi té poders. Al final de l'oració col·loquem un punt per indicar que aquesta acaba. Recordeu que quan acaba una frase i col·loquem un punt, la paraula que apareix després comença sempre en majúscula. No us en descuideu! Existeixen tres tipus de punts: el punt i seguit, el punt i a part i el punt final. El punt i seguit separa dues frases que tenen relació i que estan en un mateix paràgraf. Ho veiem amb un exemple? Els lladres van atracar el banc perquè el superheroi estava de vacances. Col·loquem un punt i seguit perquè la següent oració té relació amb la primera. No van deixar ni un cèntim a la caixa forta. Fàcil, oi? Mirem en què es diferencien els altres punts. El punt i a part assenyala el final d'un paràgraf. A continuació, s'ha de canviar la línia i començar un paràgraf nou. El punt i a part permet desenvolupar una idea diferent de dins de la mateixa temàtica del text. Seguim amb el mateix exemple. No vam deixar ni un cèntim a la caixa forta. Punt i a part. I anem a una altra línia perquè s'inicia una idea diferent, però dins de la mateixa temàtica. Quan el superheroi va tornar a la ciutat i va llegir la notícia al diari, va buscar els lladres sense descans. El punt i final marca el final del text. D'aquesta manera, sabrem que el text i el missatge han acabat. Acabem amb l'exemple. Després de moltes hores de treballar molt, els van trobar en el seu cau mentre contemplaven els diners robats. El superheroi els va detenir i els va lliurar a la policia. Punt final. S'ha acabat el text. Uf, encara sort que la història acaba bé. Ens deixava una mica malament els superherois. Que importants són els punts, eh? Recorda que hi ha diferents tipus de punts. El punt i seguit, el punt i a part i el punt final. Ah, i posa molta atenció. Quan acaba una frase i col·loquem un punt, la paraula que apareix després comença sempre en majúscula. I ara, amics, hem de posar punt i final a aquest vídeo. El deure ens crida. Fins aviat! Hola, amics! Em dic Coma i sóc una superheroïna de l'equip Signes de Puntuació. La meva missió en aquest món tan boig és... Bé, en realitat, tinc moltes missions. Et quedes i te les explico? El primer que us diré és que els signes de puntuació són molt importants per a comunicar-nos i expressar les nostres idees amb claretat, quan escrivim, llegim o parlem. Avui aprendreu sobre mi, la Coma. La Coma s'utilitza per representar una petita pausa en el text. Jo crec que serà més senzill si veiem exemples amb una història. Després d'un llarg dia de robatoris per tota la ciutat, els delinqüents estan famolencs i massa cansats per cuinar. Per això, es disposen a demanar alguna cosa per sopar. No et confonguis amb el punt. La pausa de la Coma és una miqueta més curta i la paraula següent va en minúscula, excepte si la paraula en si porta majúscula, com un nom propi, per exemple. Per això, és un altre tema. Centrem-nos en mi. Utilitzarem la coma a les següents situacions. Separar els elements d'una numeració, aclarar alguna cosa, separar el nom de les persones d'un missatge i utilitzar alguns connectors o expressions. Ja ho sé, faig moltes coses. És esgotador. Ho veiem amb més calma? Fem servir comes per separar els elements d'una numeració. Continuem amb la història. Susan, coma. Cobra, coma. Cleo i Jack són els membres d'aquesta perillosa banda. No es posen d'acord sobre si demanar pizza
coma, sushi o hamburguesa. També fem servir comes per explicar o aclarir alguna cosa. Vegem-ho. Susan, coma, per explicarem qui és, la cap de la banda, posem una altra coma perquè hem acabat l'aclariment. Vol pizza. Cobra, coma, el més rondinari de tots, coma, s'entesta a demanar sushi. Cleo, coma, la més golafra, coma, es menjaria una hamburguesa gegant. Finalment tenim en Jack, coma, el més indecís, coma, que no sap què li ve més de gust. Ho aneu entenent? També fem servir comes per separar el nom de la persona a la qual es dirigeix l'emissor del missatge, per cridar la seva atenció o donar una ordre. Vegem com continua la història. La cap va fer gala dels seus dots de comandament. Jack, coma, t'ordeno que votis per demanar pizza per acabar amb aquest empat. Cap cot, Jack, va contestar, faré el que tu diguis, coma, Susan. Finalment, direm que també fem servir comes amb alguns connectors com de vegades, per exemple, és a dir, no obstant això, o a més. Continuem amb la història. Va sonar el timbre després d'una hora d'espera. Havia de ser el repartidor, coma, però, coma, van sentir molts sorolls sospitosos darrere de la porta. El repartidor va entrar quan van decidir obrir la porta i, coma, a més, coma, anava acompanyat per la superheroïna i la policia. Venien a detenir tota la banda. Uau, quina història més estranya! Bé, ens ha servit per aprendre que la coma s'utilitza com una petita pausa en el text. Recordem quan podem fer-la servir? Utilitzem les comes per separar els elements d'una numeració, aclarir alguna cosa, separar el nom de la persona d'un missatge i en utilitzar alguns connectors o expressions. Doncs això, ha estat tot sobre les comes, amics. Fins ara! Sabies que l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.